Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posa en primera i arranca d'alt i gas. Avui vos presentam una variant automobilística increïble en què l'habilitat pura al volant és l'única veritat suprema, l'eslàlom. Unes competicions en què els més ràpids regatejant obstacles toquen la glòria i que podrem gaudir la nova Copa Balear d'Eslàlom que naixerà aquest estiu a Calvià. Ells també són artistes, però fan les seves obres quan tenen un revolt davant. Ara els mestres del derrapatge de les illes s'han constituït en associació i ho celebren amb una gran exhibició al Ren Arena. També serem a Bunyola, on el modelisme en tots els seus vessants ha cobrat protagonisme. Circuits en miniatura ben fidels a la realitat, peces de col·leccionista de gran valor i molta diversió es conjuguen en aquest petit gran món. I no perdeu detall dels nostres concursos d'alt i gas. Seguir-nos a Facebook o ser el més llest en responent a la nostra pregunta vos pot reportar grans premis. I aneu vius perquè en poques setmanes tindrem guanyador del curs de drifting i vos llançarem un nou desafiament. Mans de seda que caronen el volant amb els matisos més purs per regatejar els obstacles que sorgeixen. Sang freda per clavar una volta perfecta sense cometre cap errada i rectificar a l'instant els danous que es puguin presentar. Aquí no val tenir una bèstia amb potencial brutal, sinó ser l'orfebre que condueix amb finura però també amb agilitat. Vos presentam l'eslàlom, un terme que ja podeu deixar de vincular exclusivament a la neu, perquè el món del motor té una presència de cada vegada més àmplia i una gran difusió al nord del país. I com que les illes no són alienes a aquest fenomen, la creixent passió per aquesta pràctica ha permès el naixement de la primera Copa Balear d'Eslàlom, que té en Dalt i Gas un dels seus impulsors. Arrencarà el juliol a Calvià i seran 3 proves en total, però abans segur que els que desconeixeu l'eslàlom automobilístic voleu descobrir un vessant del motor que és democràtic com a pocs. A més de les muntures de competició, els models de sèrie també poden formar part de la festa, sempre això sí, que es passin totes les homologacions i mesures de seguretat com els imprescindibles casc i cinturó. Pel que fa al pilot, és necessari una llicència d'eslàlom a un preu assequible en comparació amb altres competicions. L'eslàlom es disputa un espai delimitat per conos i obstacles que estableixen un circuit que el pilot ha de recórrer en solitari en el menor temps possible. Cada 50 metres podem trobar un escull i tomar-lo, esclar, suposa una penalització. Com podeu comprovar, les velocitats assolides no són excessives i aquest fet, a més de garantir una enorme seguretat, iguala les forces. El talent pur del pilotatge s'imposa a la potència. Aquest motiu, la recerca de noves figures que puguin ser actors principals als nostres ral·lis i les proves de muntanya, és un dels objectius de la Copa Balear Slalom, que també pretén determinar qui dels grans noms del panorama de l'automobilisme balear condueix de manera més habilidosa. Dos nivells que es tradueixen en dues categories obertes a tothom. El grup de vehicles de competició acull a tots aquells pilots que acceptin el desafiament. Al terreny dels vehicles de sèrie, si vos animau ja podeu apuntar la direcció de la Federació Balear d'Automobilisme. Aquí, dins la secció de documentació, vos podeu descarregar el formulari per aconseguir la vostra llicència d'eslàlom. Amb els papers en regla i una arma de 4 rodes homologada, ja vos podeu llançar regatejar obstacles. La Copa Balear Eslàlom ja és tot una realitat que viurà el primer episodi, apunteu-ho bé a l'agenda, el proper 20 de juliol. L'eslàlom d'Alt i Gas Costa de Calvià serà la primera cita, però aquest dia més serà una jornada festiva pels aficionats al motor, amb exhibicions de tot tipus i sorpreses que vos anirem contant al llarg de les properes setmanes. Prepareu-vos per descobrir l'emoció d'una competició diferent, atractiva, en què la precisió és el factor clau i cada errada es pot pagar amb la derrota. La lluita entre els artistes del volant és a punt de començar. És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas. Els amics de Passats de Canto vos regalen un DVD amb grans resums del món de l'automobilisme.
Els primers afortunats ja han guanyat la seva recompensa. Si voleu seguir el seu camí, entreu i feu-vos seguidors de la pàgina de Facebook de Dalt i Gas, on trobareu totes les novetats i les millors imatges del programa. Cada vegada sou més els que vos sumeu en el projecte i volem agrair la vostra fidelitat. Molta sort a tots! Un sinuós tram de ral·li. El laberint dels revolts del drift. Un terreny irregular on treure la potència del 4x4. I si no fos suficient, la possibilitat de conduir un colossal camió. I tot això concentrat en el mateix espai. Ciència-ficció? No tan ràpid, perquè Dalt i Gas res no és impossible. Si ens acompanyeu en aquest petit gran viatge, ho descobrireu. Som a Bunyola, territori avui dominat pel modelisme, una activitat que demostra que els cotxes de slot i de més joies en miniatura són molt més que un joc de nins. Els nostres protagonistes conserven aquest esperit lúdic de la infantesa, però l'han afegit l'interès obsessiu del col·leccionista i també les ganes de competir. Quasi totes les disciplines possibles es poden traslladar reduint només l'escala, però mantenint l'emoció. Avui vos mostrarem uns exemples que faran que molts de vosaltres aneu a cercar aquell cotxe oblidat de radiocontrol per reprendre o iniciar un hobby ben entretingut. Si voleu emular els nostres cracs del balear de ral·lis o abocar que senta els comandaments d'un World Rally Car, el món dels slots és per a vosaltres. Bueno, el slot és una disciplina de les carreres de cotxes en miniatura que intenta representar, bueno, pues un rally lo más real possible. Si sou novells, tranquils, també hi ha un espai reservat per passar-ho bé des del principi. El slot se divide en 1.32 i 1.24. Són dos disciplines diferents. El 1.32 és lo más básico para empezar. Y luego ya el 1.24, pues, para los más avanzados y es más rápido ya para correr. La llibertat creativa per inventar trams és infinita, amb l'atractiva possibilitat de reproduir indrets de la vida reial. En aquest cas, estàu veient una representació de la pujada Bunyola Orient, on els participants emprenien una lluita en solitari contra el crono per cercar l'escratx. I com els seus germans grans, aquests slots se'ls pot configurar àmpliament. Los coches llevan un sistema bastante complicado de reglajes, regulamos desde alturas, alturas de las ruedas, relación, motores con diferentes revoluciones. Para llegar a hacer un coche competitivo se tienen que juntar muchos factores, tanto de gomas, de relación, de motor, de peso sobre todo. Bueno, para ganar cuenta mucho el piloto, pero sobre todo el coche. La muntura és cabdal, però també tenir mans ràpides i molts de reflexes. La complicitat amb el comandament, que també permet modificar altres variables, no és un fet menor. Cada piloto lleva su mando y en el mando podemos regular control de tracción, freno, sensibilidad... D'aquí una estona quedareu estorats amb les maniobres dels mestres del derrapatge, però abans vos demostram que el drift també té cabuda en el petit paradís del modelisme. El Drift RC concentra totes les característiques necessàries per ser un ballarí dels revolts. Se trata de coger un ángulo de giro muy rápido, deslizando normalmente las cuatro ruedas en este caso. És clar que aquí les màquines han de presentar unes característiques específiques. Si teniu un cotxe de benzina, que vos fugi d'escap la idea del Drift. Son coches que son 4x4, son eléctricos, tienen servos rápidos, tienen unas gomas especiales, hay de diferentes tamaños, medidas, igual que la realidad. Y bueno, de lo que se trata es de mantener el coche siempre de lado, normalmente tracción a las cuatro ruedas, con su emisora y una batería bastante potente, ya sea de lipo o ya sea de NIM, y que te dé ese espacio de tiempo para hacer las pruebas. Un dels elements més importants són els pneumàtics, que també poden representar fidelment la natura de les grans gomes per afavorir el derrapatge. L'ascendent oriental no és el dia tampoc quan fer traçades atractives es redueix a menor escala. En aquestes minibèsties se'ls veu d'on fora. Las carcasas que se suelen utilizar suele ser más estilo japonés, porque el drift proviene de Japón, pero nada, cualquier carrocería sirve, pero ya te digo, japonesas y siempre colores llamativos, nunca verás un coche soso. Los materiales de la carrocería suelen ser
del Exam, que son de plástico, pero son flexibles, porque si no, al primer golpe se crujen. Y nada, sobre todo también la pintura que se usa también es elástica, porque si no, al primer golpe salta y te queda ya transparente. Aquí la clau és fer possible la paradoxa d'una conducció plena d'equilibri i estabilitat, mentre en cap moment es manté una línia recta. Tot un repte que es pogué desenvolupar un complet circuit en el que no va faltar ni un pont artesanal per atorgar realisme. Si això vos ha encantat, d'aquí uns minuts quedareu bocabadats amb els cracs del drift. Arriba el moment de demostrar la vostra saviesa envers del planeta motor amb la pregunta d'Ali Gas. La recompensa és ben sucosa. Un curs oferit per l'Associació Balears Drift en què rebreu les millors lliçons per ser uns mestres del derrapatge. Però abans, haureu de superar la prova. Tranquils, aquesta és fàcil. Quants campionats del món de Fórmula 1 ha guanyat Sebastian Vettel? Un, tres o quatre? Si ja teniu la resposta en el cap, no podeu perdre temps per visitar la nostra web www.daligasivetrestv.com i deixar la solució. Molta sort a tots! La rotunditat d'un totterreny que permeti circular pels espais més salvatges com si fos una autopista és la gran aspiració de molts de conductors. Idò, hi ha una especialitat que molts descobrireu ara i que permet assolir, en certa manera, aquest somni, el crawling. El crawling és una modalitat de radiocontrol mediante la qual tu realizas una lo que seria una simulación, ¿vale? De todo terreno. O sea, tú vas pues, por caminos que en este caso está preparado porque es un circuito, pero incluso los fines de semana tú puedes salir por zonas boscosas, zonas montañosas, ¿vale? Y vas haciendo una ruta y la cuestión es conseguir llegar hasta el final. El crawling, la paciència, és més virtut que mai. No importa quant de temps tardis, sinó que clavis el circuit sense fer cap errada. Resoldre els enigmes que proposa cada pedra, pujada o terreny irregular és el que et deixa més a prop del zero. Puntuar los fallos, entonces gana el que tiene menos puntos. Fallos, por ejemplo, serían tocar los límites del circuito, volcar sería un fiasco directamente, sería perder la zona, va por zonas, entonces luego se suman todas las zonas y el que tiene menos puntos es el que gana. Els 4x4 més espectaculars compten amb reproducció a petita escala i no s'arriba a cap banda sense disposar d'unes rodes de considerables dimensions i, sobretot, de motors que puguin tirar cap amunt. Los coches son eléctricos porque principalmente al tener que ir muy despacio, un motor de gasolina no podría aguantar el ir tan despacio porque se calentaría. Entonces son eléctricos, tienen mucho más tacto a la hora de dar gas y de ir con cuidado. Y el tema también es que las baterías duran mucho. Los de gasolina consumen mucho más, las baterías con una batería normalmente podemos estar incluso 5 horas rodando con ellos. Los modelos más sencillos es que tienen un eje, digamos, el eje trasero. Vale, es mucho más alto, va independiente del chasis, salvo enganchado por unos links. Vale, luego hay modelos más avanzados, como los que están haciendo rodar ahora, que son los dos ejes. Vale, entonces tienen muchísima más holgura, pueden cruzar muchísimo más los ejes y pueden subir por pendientes mucho más complicadas. El crawling també té un altre avantatge. Indrets per practicar-ho n'hi ha per donar i vendre. Només cal delimitar un circuit i dirimir quines zones el compondran. Ponts penjants, penya-segats, roques que serà difícil superar... L'imaginació és l'única limitació que vos podeu trobar. I si voleu provar aquesta experiència... Somos el grupo de Mallorca Escalas y Crawlers, ¿vale? Nos pueden encontrar en Facebook, entonces se pueden unir a nuestro grupo. Nosotros solemos hacer salidas semanales, ¿vale? Por las tardes, entonces a mediodía nos reunimos todos en una zona, en un principio una ruta boscosa o una ruta de tierra. I després de comprovar com aquests cuirassats tomen fronteres, què vos sembla si doblem l'aposta? Conduir un camió o una grua, amb tot el que això suposa, tampoc no és cap problema avui a Bunyola. La solució té un nom clar, diorama. Això significa reproduir fins al més petit detall un carrer o, en aquest cas,
fins a 6. No trobareu a faltar ni l'aturada del bus, ni les tanques, ni les rotondes, ni, per suposat, les senyals de tràfic. El diorama que hacemos nosotros es para los camiones. Somos los de Balearis RC Truck y hacemos dioramas a escala 1.14 y 1.16. Y es una afición nueva que empieza ahora en Mallorca y, bueno, está bastante bien. Son para camiones, autobuses, excavadoras, lindes, que se llaman también, que son los toritos, para hacer cargas. Y, bueno, es una afición bastante guapa. Son todo eléctricos, con baterías, y las características son un poco, pues eso, son motores de 7 voltios. Las excavadoras suelen llevar motores de 12 voltios, con bomba de aceite, a 12 bares. Y bueno, los camiones llevan marchas como los de verdad, llevan luces, llevan sonido, llevan gomas de tacos o de carreteras. Aquí cadascú circula amb el seu vehicle amb una modulació de la vida real. S'han de respectar les normes de circulació per transitar en aquest asfalt fet de moqueta, cola i arena. La prudència no és enemiga de la diversió. Lo primero es tener mucho cuidado porque, claro, hay mucha gente, al mismo tiempo, camiones. Tienes que saber manejar los camiones, tienes que tener cuidado con las señales y con lo que hay expuesto, porque, claro, es delicado. Pero bueno, básicamente es sencillo, es muy sencillo. Es tener un poco de control con el camión y ya está. Donar vida a petita escala a activitats quotidianes com una cabina amb un remolc circulant o una excavadora és la curiosa proposta que aquests amics ens ofereixen. Para participar en el club necesitas, pues nada, conocernos a nosotros lo primero y hablar con nosotros como se supone, pero básicamente si tú tienes un camión y quieres participar, te apuntas con nosotros y vamos a los eventos juntos. Y bueno, por supuesto no fallar las reuniones y las quedadas que hacemos. I per completar el festival, ens alegrarem per volar amb avions i multirotors que regnaren al cel bunyolí i després tocant de peus en terra per a veure trens elèctrics i fins i tot fer una voltat amb una locomotora un poquet més gran. Sensacions que retornen a molts cap a l'edat de la innocència. Activitats que entretenen tant a petits com a grans. L'edat no importa quan es tracta del modelisme. El plaer de tenir, col·leccionar, jugar i competir amb aquelles petites coses. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. High as a mountain and deep as a river. Come rain or come shine. Quality Center, concesionario oficial Land Rover en Baleares. Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM X-Bow. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Hadless. Yermar, centro de reciclaje del automóvil, mecánica y chapa. Ahorro de hasta un 70% en su pieza seminueva. Servicio de grúa gratuito. Tramitación de bajas. Valoramos su vehículo. Si la adrenalina de la velocidad le abre el apetito, visite el restaurante del Ren Arena, donde disponemos de un menú diario, selecto y variado, al mejor precio.
Els samurais dels revolts i les seves katanes de quatre rodes a la conquesta del Ren Arena. L'asfalt de Lluc Majoré es va impregnar més que mai de l'aroma de goma cremada gràcies al festival oferit per la flamant associació Balears Drift. És a dir, la plasmació damunt paper d'un vessant automobilístic que va començar com a alternatiu, però que a poc s'ha fet un espai i creix de manera imparable. I la millor manera de celebrar el naixement i la consolidació de l'associació és una trobada amb 16 membres que demostrarà novament l'atractiu d'aquesta modalitat en què l'important no és el més ràpid, sinó ballar amb estil l'entrada a cada revolt, aixecant fum per derrapatges salvatges i dibuixant maniobres que deixen amb la boca oberta un públic de cada vegada més nombrós. Esta ha sido la primera quedada de la Asociación Baleares Drift desde que legalmente somos una asociación. Y bueno, creemos que ha sido un éxito, ha estado muy bien la participación de todos los miembros, todo el mundo se ha comportado bien, el circuito ha sido muy permisivo y el público ha estado dándolo todo y estamos muy contentos. Però no penseu que aquí tothom es llança a fer girs de manera imprudent. Com tota la vida hi ha nivells. Alumnes i mestres del drift comparteixen circuit però sense mesclar-se. I sempre amb la seguretat garantida gràcies no només al casc, sinó també als guants, l'arnàs i el seient fixo, el bucket. El trato del circuito ha sido genial. Nos han dejado dividir el circuito en dos partes. Una parte, la parte de la derecha, digamos, vista desde la grada, sería la parte verde que llamamos nosotros para poder practicar, ir calentando ruedas, para los que se inician a todo este tema del drift. Y la parte roja, pues digamos que es para un nivel un poquito más alto y la gente que se atreve un poquito más a ir más apretado, dos coches juntos para poder hacer feints o mangis, que hay varias maneras de hacer esto. Els curiosos que s'inicien en aquest apassionant món han de tenir clar un requisit innegociable. Més enllà de la potència del motor o l'aspecte exterior del seu vehicle, el fonamental és disposar de tracció a les rodes del darrere i unes suspensions dures com el ferro per suportar els frenètics girs que s'han de fer. Aquí trobem màquines que van dels 140 fins als 300 cavalls, amb millores en turbo, electrònica o frens, però sempre homologades, perquè cal recordar que fora d'aquestes exhibicions circulen pel carrer i autopista de manera habitual. Després de prendre contacte amb el drift, polsar el tacte de volant i fre de mà, en definitiva, assolir cert punt de complicitat amb les lleis de la gravetat per fer una traçada atractiva i mantenir el domini del vehicle, un ja pot fer el salt als grans duels. Las medidas de seguridad han sido más o menos poner conos, dividir el circuito en dos partes, hacer una parte más amateur y otra parte así un poco más pro, que son los que ya llevamos un poco más de tiempo, son más tipo simulación de batallas, así como vendría siendo una competición, lo hemos llamado simulacro. En Tomi ens desvela en què consisteix la part més emocionant del drift, en què dos pilots, mà a mà, separats per centímetres, dirimeixen qui és el mestre del derrapatge. Sale primero uno y el otro detrás. Entonces sale y el de atrás tiene que copiar al delante. Así lo máximo posible cerca, pero sin tocarle. Y sin salirse de la pista ni nada. Y luego, una vez que han salido, luego dan la vuelta y se cambian. Uno sale delante y el otro sale detrás. Que se ha acercado más al otro y lo ha copiado mejor y lo ha hecho con más estilo, pues ha ganado la batalla. Y entonces pues ganas el torneo. Así hay cruces de batallas y luego hay un ganador. Parlant d'estil, manera de negociar un revolt, l'angle que un és capaç d'establir amb el cotxe, aspectes tots subjectius perquè aquí el temps no importa. Per això existeix la necessària figura del jurat, normalment de tres membres, que analitzarà aquests aspectes i altres com el temps que el vehicle es manté creuat o l'habilitat d'enllaçar revolts sense deixar de fer drift, que poden arribar a 4 en les competicions més exigents. Una altra variable amb la que jugar són els clipping points, tres conos fixos situats a l'inici, al mig i al final del revolt. Tant l'entrada com la sortida del revolt s'han de fer derrapant, i un fet que acredita la qualitat del pilot és acostar-se a l'interior o a l'exterior del gir. El jurat fins i tot es fixa en la quantitat de fum que s'aixeca amb les derrapades, perquè segur que molts penseu en els jocs de pneumàtics que es consumeixen. Aquí la seva vida és efímera, i si és possible es fan servir gomes noves, en què el més important no és el grip, sinó que puguin generar amb facilitat per ajudar al derrapatge.
Com vos imagineu, el nombre de pneumàtics consumits és ingent i per això des de l'associació Balears Drift llancen una petició i reivindiquen la col·laboració amb tallers per poder disposar de rodes suficients per a exhibicions i entrenaments. Tota aquesta teoria que vos hem explicat està molt bé, però què vos sembla si pujant damunt una muntura i feim uns revolts al Renarena? Coges, llegas en tercera marxa, tiras del freno de mano, reduces a segunda, que es hacia la derecha, contravolanteas hacia la izquierda y la siguiente curva es hacia la izquierda. Entonces, haces el packing, que es el cambio de pesos hacia la otra curva. Entonces, tiras un poquito de freno de mano para matar la inercia y da gas a fondo hasta la siguiente curva, que es otra vez de izquierda. La creativitat i la recerca de nous moviments és un dels reptes pels pilots del drift, que també ens deixaran qual que mangi, o el que és el mateix, fer la recta que enllaça dos revolts conduint de costat a costat sense que l'inèrcia o el repartiment de pesos puguin trair el pilot. Aquest nom de vocació japonesa denota una vegada més el punt d'origen de la febre pel drift, que va néixer a les carreteres de muntanya nipones als 90 i ara és quasi una religió amb traçats espectaculars com el de Bizu, integrat enmig de la natura. A les Illes Balears, les peticions per ara són més humils i consisteixen en un traçat d'asfalt plenament legal i on els pilots de drift puguin entrenar i fer competicions amb totes les garanties i mesures de seguretat possibles. Perquè aquesta és una modalitat automobilística que, com totes, té els seus riscos, però el control que es fa és màxim. La organització ha sido sencilla, pero necesaria. Hemos colocado dos personas con walkie-talkies que dirigían el tráfico de la pista de exhibición, así evitando que pudiera haber algún choque, algún incidente y tomando las máximas precauciones posibles para pasarlo bien. Com veis, tot calculat al mil·límetre per gaudir d'una experiència que, si vos ha cridat l'atenció, podeu tastar molt fàcilment. Només heu de contactar amb l'associació Balears Drift a través de Facebook i ells vos iniciaran en aquest territori que tots diuen que enganxa quan un el prova. En breu, vos informarem sobre els nous esdeveniments que es preparen i que demostren que l'afició balear només ha començat. Segur que en un futur hi haurà més samurais dels revolts, pilots que no giren d'una manera usual, sinó que ballen al ritme del drift. I ara és el moment de programar el GPS per saber quins són els esdeveniments que els parroquians del motor no vos heu de perdre. Recordeu que demà dona els seus el trofeu Renarena de motociclisme en la primera cursa de la temporada. Les dues rodes monopolitzaran el traçat del Llucmajor des de les 10 del matí amb els entrenaments oficials i les curses a totes les categories, des de pre-GP fins a Extrem 1000. Nosaltres tampoc ens ho perdrem. A les PTUs és la prova de l'autocross prevista a Eivissa per demà s'ajorna una setmana. Serà finalment el 23 de juny quan podreu veure novament els gladiadors de la Terra cercar el triomf a una competició que sempre és plena d'al·licients. Dia 6 de juliol és la data assenyalada per a la pujada al Castell de Somàs, on Lorenzo Rubí voldrà refermar les bones sensacions aconseguides en la victòria de la pujada al Monte Toro a Menorca. I així veu la bandera quadres aquesta edició de Dalt i Gas. Però tranquils, el semàfor es tornarà a pegar la propera setmana amb els millors reportatges pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, ens trobareu a la nostra plana web www.daligasivetrestv.com, també als nostres perfils de Facebook i Twitter. Ja ho sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas!